La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la boca em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el nas em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el coll em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la boca em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el nas em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Per què? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el coll em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què?